passar la meva infantesa en Guadassuar i entonces pues, anem a parlar dels xocs d'aquella època i seria, penso jo, convenient situar-nos una micoteua. Clar, era un temps en què la situació econòmica i social era la que era. No hi havia diners i entonces pues, lo principal era mal menjar. I, clar, no hi havia pa més. I després n'hi havia un espai que era ocupable per tot el món, perquè jo recorde en el poble no haver més cotxes que puc comptar jo en els dits de les mans. I la major part eren taxis, perquè quan hi havia una emergència era un taxi perquè no hi havia cotxes, no era com ara. Doncs què passava? Que deixàvem molt d'espai als xiquets i els xiquets xuaven al carrer. A banda d'això, el poble ha crescut molt. Jo recorde en la Gran Via només estar les escoles i les cases dels mestres i 4 cases més. Les cases que ara estan tirant-se, que diguem, entonces diuen les cases barates, que es feien per la gent treballadora i tal, jo les vaig veure la major part fer, quan era un xiquet. Entonces deixava molt d'espai. Els carrers eren de terra, doncs això afavoria molt els xocs. I als xiquets ara es passa, crec jo, en certa medida, com a les espècies en extinció, que l'urbanisme i la societat va llevant-los el terreny i se van reduint i ara juguen en les cases. En les cases, i entonces era, no sé, una interacció entre tots i ara has de convidar a un xiquet perquè vinga a jugar, per no estar a soles, i entonces era al carrer i això. I, clar, això portava a que tots els xiquets se feren ells els seus instruments per entretindre's i poder jugar, perquè entonces cases de joguets jo no ne coneixia massa, ni ningú tampoc. Primer perquè no hi havia diners per comprar-ho, i clar, les indústries del joguet el que volen és clients. Entonces no tenien clients, per què havien de muntar una indústria? I entonces, eixa és la situació d'entonces i el que porta a lo que anem ara a explicar. Que hi havia molts jocs que eren simplement de la interacció personal dels xiquets, de comparao, la manrona, el xurro media manga i mangotero, en fi, i altres. I altres que les coses els instruments que utilitzaven eren molt simples i pràcticament tots fer per nosaltres. A la tella era... Antes hi havia moltes caixetes de mistos i entonces anàvem per els bars, els amics. Anàvem al Catòlic, que era on més gent anava. Els homes fumaven el cigarret allà dins i que totes les nits anàvem, ens ajuntàvem. Al Catòlic, si trobem una caixeta de mistos. Mira, allà n'hi ha una. I l'altra per allà. Mira si n'hi ha una altra. Entonces n'hi havia 2 cares. El d'una cara que volia 5 punts i la darrere 10. I tots fèiem cartonets i jugàvem a la tella. Ens arrimàvem contra la paret i agarràvem unes sabates velles que ja no s'usava i buscàvem la part del tacó. I si aquesta tella no funcionava, ens convoiàvem, anàvem al riu, a la bessura, que hi tiràvem de tot, i buscàvem les sabates que eren de crep. Era una sola més grossa, i entonces en el gabinet tallàvem el que és la part del tacó i el que aconseguia aquesta tella estava molt content perquè treia tots els cartons, treia així, tac, i se volava. I així no jugàvem a la tella.
dels jocs que me'n recordo jo, que no era un joc, jo crec que era una forma de traure el que teníem dins, i era l'arca. L'arca, i això passava en quasi tots el poble estava dividit, no en ratlles, però estaven els d'este carrer, que eren el carrer Estret, els del carrer Alzira, els del carrer del Sol, solien ser els xicons. I era anar a tirar-se pedraes d'una part a l'altra, fins que algú l'acertava i li feia un trau a l'altre i se'ls feien així tots correguents i ja està, perquè tenien. No sé, jo crec que això és cosa d'algun psicòleg que tinga que treure el per què se feia allò. Si després eren amics, potser de ser de Rogle, de ser de l'altre eren amics, però jo no sé quina explicació. Però era una forma de treure el que portàvem. Vaig a parlar-vos d'un joc que jo el recordo d'una manera, no sé si és encertada, es feia així, com els carrers eren de fang, quan plovia n'hi havia, la terra s'adobava i mos arreplegàvem la terra, fèiem boles i érem 4 o 5, mos repartíem les boles totes igual de grans. I la que es començava havia de fer una coca no molt grossa, com forma de pillar tenia, la que feia la coca. I demanaves, titou, titou, qui em paga l'ou? I la calçava al braç, tu agarraves la coca en la mà i la deixaves caure tot el fort que podies i se feia a modo d'un volcà al mig. I la que havia dit que te pagava l'ou havia d'agarrar un pessiguet de la bola d'ella de fang i posar-te un pedacet al mig. I quan més gran fes el forat, més fang t'havia de donar l'altra. I la que se quedava en la bola de fang més xicoteta després d'haver pegat la volta, això era la que perdia. Aquest joc era un joc que el fem sempre després de ploure. I n'hi havia moments que no sabies i agarraves un pote de llanda, t'anaves a l'eixida del poble, fes fang, l'ou ja la portaves en el potet, fes fang i tornaves a fer. Si feia molts dies que no havia plogut. I això era d'uns jocs que més recordo jo, que més s'han quedat gravats. Estàvem recordant d'un dels amics que li diuen Retxolet de Manissa. Retxolet de Manissa. Érem una quadrilla, estàvem tots al carrer, un era el que pagava i cantaven tots una cançó en aquell que es feia Retxolet de Manissa, fusta, ferro, llanda i repica, pujar a l'últim pis, jugar a la tarara de quin color, i el que pagava havia de dir algo, o retxolet, o pujar a l'últim pis, o un color, i tots corrent així en d'estampida a fer o buscar el color, pujar la reixa, i si en el transcurs d'aquest temps algú fallava, el que pagava tocava, i se pagava a regló seguit i tornàvem a començar la cançoneta. I serà un dels jocs de l'època.
de joc se diu pic i maneta i consisteix en, això és molt sofisticat per l'època d'entonces, era una branca de taronxer que la políem, la fèiem més o menys recta i una més xicoteta en punta. I el que se tratava era de pegar-li en esta i quan botava, al tindre la punta, botava i en esta li pegàvem a veure qui la tirava més lluny. I això és el joc sense ninguna sofisticació, ni botons, ni res. Jugàvem a pardalet en rama, que era l'hort de la tia Adela, que fèiem, anem a l'hort de la tia Adela a jugar a pardalet en rama, que és poc més o menys on està ara la MV. Entonces eren taronxers molt grans, i entonces el que pagava, agarràvem els altres i mos empujàvem dalt al taronxer. I ens fèiem pardalet en rama, i els que estàvem dalt del taronxer fèiem en rama estic, i l'altre feia pega un xiulit, i pegàvem un xiulit, i clar, havies de pujar dalt al taronxer molt alt perquè aquell no te trobara. I entonces aquell entrava per dins del camp buscant i el primer que veia és el que pagava. I així anàvem rodant. Jugar a dones, això m'agradava molt en casa, que agarrava les plantetes de ma mare i jo feia una madereta, però clar, no tenia el balanç correcte perquè no tenia res per apoyar-ho. Li posava xulletes, que dia jo, que eren les fulletes d'una planta, i les posava a un costat i una pedreta a l'altre i es voltejava. Però així em passava l'espreta de les 2 hores, que no havíem d'eixir al carrer a les 2 hores. T'havies de distraure en casa, dins de casa, fins a les 5 o 5 i mitja no eixíem. Perquè entonces anaven els homes molt matí al camp a treballar i se respectava l'horari de la siesta. Entonces se respectava molt. I els xiquets no eixien al carrer. Pues mire, així n'hi ha un bar que li diuen el Catòlic, que ara no està, ara n'hi ha un banc, enfront de la iglesia. I allí es posaven els xicons tots així a la llista i passàvem les xiques, fem les tontetes, el que passa. I els xicons venien per Cal Ravalet, que allà n'hi ha una plaça, i allí mos ajuntàvem i quasi trèiem ja perquè estàvem hores i hores. Necàvem, se'n venien per aquí i el que tenia interès se n'anava per un cantó o altre i mos eixia les xiques. I això estava molt bé, s'acaba tot, perquè avui les discoteques és on se troben els novios, però antes era així. I era molt bonico. Nosaltres ho hem passat molt bé, la gent jove també diu que ho passa bé, però a mi no m'agrada la meitat de coses, però bé, també. Arreplegaves 5 pedretes i la que tenia les pedretes més boniques, doncs què? I, agarraves 5 pedretes, les tenies en la mà i acaçaven cada una pedreta. I una de les 4 que te quedaves, la tiraves amunt i en el moment que tiraves la pedreta amunt havies d'agarrar les que podies, però havies de calcular l'alçar per poder-li agarrar. I si quan te plegava la pedreta a baix no n'havies agarrat cap, passava a la següent, tornava a l'altra i anaves agarrant totes les que podies, perquè les pedretes de les 5 o 6 o 7
estaven repartides per terra i tu miraves a la pedra que tiraves per a dalt i no miraves baixa. Bueno, era una de les més divertides que me pareixia a mi. I n'hi havia uno que diem a cagar en pot, i consistia en botar tots el burro és el que amorrava, i després es ficaven tots aponats en tira en les mans baix el cul, com si estigueren cagant en les mans, en aquesta posició. I quan estaven tots de tira, uns pegats a altres, el burro pegava una espenta i voltava a tots. I el primer que soltava les mans, això era el que pagava a la volta seguida. El xoc de parao no se necessitava res, o sigui, cada instrument, cada res. Entonces consistia en que pagava un, i si eren 3 o 4 o 5, pues tenia que anar, i quan el tocaven, era parao, se parava aquell. I entonces els altres podien lliurar-lo. Si anaven i el tocaven, el lliuraven, ja eren altra vegada tota la quadrilla. Però, clar, el que pagava tenia que estar vigilant que no el tocaren i a la vegada tocar-ne un altre per parar-lo. Peseta se ficava uno acatxat, el que pagava, i els altres anaven votant-lo. I quan el votaven tots, ens feia peseta, i ens aquell pegava una peseta. I estava ja a un tros del rastell. I ens el primer feia, ara pemintonet, i ens tots havien de fer pemintonet, que era quan votaves en el peu pegar-li el cul. O cebeta, en la mà pegar-li. Era una cosa o l'altra. I ens peseta, i ens ja n'hi havia algú que no podia votar-hi i el tirava en terra. Entonces se pagava i tornàvem al començar. Jugàvem a un altre xoc que li diem el ioio, i consistia en un osset d'un genoll del cordero, i cada cara tenia un valor. Una cara era el rei, una altra cara era el verdugo, una altra cara era el palo, i l'altre el panxo. El panxo no suponia res. Si eixia la cara rei, quan tu tiraves l'osset amunt, conforme cauia en terra, si eixia la cara rei, doncs això era el que manava. Si eixia la cara del verdugo, això tenia una corretja. Si eixia la cara palo, el rei manava un castig al que li havia eixit el palo. I el de la corretja havia de creure al rei en pegar-li X corretjades, les que manava. Però en acabant, si el que duia la corretja havia canviat la corretja d'amo i li tocava ixe el palo, pues entonces aquell l'únic que feia era vengar-se i li arreava més fort. I mos pegàvem unes passades de corretja que mos quedàvem a voltes mals a les mans, les fèiem pols. I a jugar a qui té foc, el borinot, que consistia en tots els xiquets. Pues uno se posava al mig del carrer, allí n'hi havia 4 cantons, i ell dia qui té foc, contestaven tots el borinot, qui té llenya, l'espardenya, corre, corre, que t'es de crema.
i el que no havia canviat de puesto, pues, ese era el que pagava. A mi la nineta, la nina de tota la vida, que ma mare li va eixir en una tenda per compraves i te donaven uns vales, uns números. I li va eixir a ma mare i ma mare ho ha guardat pel Reis i era una nina molt bonica. Entonces ja diem que anava anant i total era agarrar-la dels ombros, però era molt bonica i gran. Però era això, que la deixaven aquest dia i ja està l'any que ve no la tornaves a veure. I pobreta, primer se'l llançar a pedra, caiguent-li el monyo, tot a trossos, tot... Com se diu, això que se fa tot desformat ja i cau a trossets? Primer que me la vaig disfrutar, se'l llançar a pedra tota, pobreta. No me la vaig disfrutar, la veritat que no. Això és una trompa, aquesta ja és un poc més moderna, l'altra era més redona, aquesta és més estiradeta. I, com vegeu, així té un clau que el llevàvem i el portàvem a cal tio Fermín, que tenia una frau antiga, però de les de romans, ja, que estava al carrer de Molinet. I l'home, en tota la paciència del món, mos canviava el clau i mos en posava un en forma de piràmide en punta, de ferro, però ben fort, i en molt bona punta, i el clavava ahí, i entonces era quan jugàvem, com havien de traure la trompa que havia caigut dins del rogle, pues si li pegaves la podies partir, que era la satisfacció total, ja, partir-li la trompa a l'altre. La mateixa quadrilla i altres amics que s'ajuntaven, pues, m'acompanyen boletes i diem, ara hauran d'anar a jugar a les boletes. I salta un i va, i parlarem en Mauelo, perquè antes les carrilades de les cases al mig era de terra i que m'ho fas un guà. I entonces anem a casa abuela i m'ho feia un guà, un foradet de xina, i tiràvem a xina al guà. I entonces el que no entrava a la boleta al guà, ja perdia. I ja també hi havia un altre joc que era el mort i pam. Jo tirava la boleta i el que m'havia de remir, l'altre company, si no me pegava, també perdia. I així anava que al final l'altre li pegava a la boleta. I això és el que jugàvem. Jo noto que en res mos ho passàvem molt bé. I mos distraem, en qualsevol coseta mos distraem. I ara necessiten moltes màquines, molts els mòbils, jocs, molta... Entonces se disfrutava d'una altra manera. Era al carrer, molt
amiguets i amiguetes, que disfrutàvem de tots els jocs en el carrer, i n'hi havia un altre ambient, molt més sa, molt més bonic que ara. La gent se buscava la manera d'extraure's com fora, fent-se el que fora en una caixa de sabates, en un cartó, en el que siga. Són coses d'imaginació que ara s'ha perdut i que jo em dono compte també. Per exemple, jo tinc nets i alguna volta es passa a fer-los un regal i què penses? Sempre penses el més sofisticat del món. I ara millor arribes a casa i veus que aquest regal l'han deixat de cartó i si en casa n'hi ha una caixa de cartó que ha portat taronges o el que siga, li lliguen una corda i una a l'altra s'estiren i l'altre. Jo que saps si a més pares la culpa de que no funciona com devia funcionar.